Benvolguts, benvolgudes. Primer de tot, voldria agrair l'assistència del president de la Generalitat, presidenta de la Diputació, subdelegada del Govern, regidors, regidores de l'Ajuntament de Montmeló, alcaldes, regidors de la comarca, consellers comarcals, secretaris generals de la Generalitat, també exalcaldes i exregidors que ens acompanyen i els montmelonins i montmelonines. En aquest cas, també vull, permeteu-me, l'especial salutació a aquelles actuals persones residents i també familiars dels recursos assistencials que tenim a Montmeló, no? La residència, centre de dia, dinar en companyia, que també ens acompanyen i que a partir d'aviat, no? Aquest serà l'equipament que esdevindrà la seva casa. Avui, com sabeu, és un dia molt especial per tots nosaltres. Avui ens reunim aquí per celebrar sobretot una fita molt important pel nostre municipi. Inaugurem per fi la nova residència de Montmeló, que esdevindrà també un espai pel centre de dia i el menjador social, que també coneixem com a dinar en companyia per la gent gran. Aquest espai, no? Ara fèiem una visita, no? Tot aquest espai, aquest equipament, no només s'ha construït pensant en aquest nou edifici, sinó també en un nou concepte d'equipament, en un nou concepte de servei, adaptat sobretot a les necessitats actuals dels serveis i a la realitat també que ens envolta. Com bé sabeu, o alguns ja sabeu, Montmeló ja compta amb una residència municipal des de l'any 2002, no? L'actual Can d'Otres, i sí que tots som coneixedors, no? De que vam patir una crisi sanitària provocada per la Covid-19 i que va ser un moment, no? En el que ens va provocar posar a manifest a nivell polític, no? Un compromís en ferm amb aquest tipus de recursos, no? Que donen una resposta a unes persones, una ciutadania, unes famílies, i vam fer una aposta per millorar les instal·lacions i també per poder ampliar l'oferta d'aquests serveis. Com hem comentat, la nova residència comptarà amb 36 places de residència, 45 places de centre de dia, i també donarà continuïtat al servei de menjador social o com el coneixem com a dinar en companyia amb 45 places. No voldria acabar la meva intervenció, sobretot, sense dirigir-me a aquelles persones que han treballat moltíssim per fer realitat aquest projecte. Tots els que hem treballat som coneixedors de tot l'esforç, no ha estat gens fàcil. Hem estat molt de temps, hem tingut molts problemes als quals hem donat resposta i aquí tenim els resultats i la feina feta. I és tot un orgull per tots nosaltres. Així que moltes gràcies. També voldria dirigir-me a les famílies que ja hi són i que ens han donat la confiança, ens han fet confiança, i a aquelles noves famílies i residents i persones usuàries que també ens la donaran. També m'agradaria dirigir-me a l'equip de professionals que aportaran segur tot un esforç i una dedicació per dur a terme tot aquest nou projecte i també a tots els membres de la comunitat de Montmeló que han col·laborat d'alguna manera o altra per fer realitat aquest projecte. Moltes gràcies i ara donaré pas al Pere Rodríguez, l'alcalde de Montmeló. Molt bon dia a tothom, bon honorable president, excel·lentíssima presidenta de la Diputació, il·lustríssims alcaldes i alcaldesses que ens acompanyen de municipis del voltant, il·lustres regidors i regidores, en definitiva, teixit associatiu i montmelonins i montmelonines. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia per nosaltres tan important. Avui inaugurem la residència i centre de dia de Montmeló, que aviat tindrà nom definitiu, ho ha d'aprovar el ple, però que ja us avanço que serà, portarà el nom de la Neus Català, i per tant serà residència, centre de dia Neus Català, residència de Montmeló. I com ara apuntava la regidora, és una residència que ens ha costat molt d'esforç. La gent que es dedica a fer guions i que fa històries per cinema i per les novel·les sempre diu que quan vols fer avançar una història i no saps com fer-ho, el que has de fer és complicar-li la vida al protagonista. Li has de posar dificultats al protagonista perquè la història llavors avança, no? I en definitiva és la història dels herois de tota la vida, des de la mitologia clàssica fins avui.
I quan pensava una mica en la residència ha estat una mica així, perquè ens ha passat una mica de tot. Primer, la dificultat inicial de la requalificació dels terrenys perquè fossin d'equipament. A continuació, l'adjudicació de l'obra, la consecució dels recursos a través de fons europeus, a través de la Diputació, de la Generalitat, etc. A continuació, doncs, ens arriba la pandèmia i les obres pateixen un retras important. L'empresa adjudicatària de l'obra presenta suspensió de pagaments. Hem de modificar els plecs administratius perquè no preveien la possibilitat de cedir el contracte. Ho fem, cedim el contracte a Aràlia, que ens acompanyen avui, gràcies. I llavors arriba una pujada de preus i una carestia de materials arran de la guerra d'Ucrània, amb la qual també se'ns retrasa l'obra i hem de fer fins a 3 modificats de preu per poder complir amb els requeriments. I finalment ja amb la licitació dels mobles doncs, també se'ns presenta una impugnació al concurs i hem d'esperar 3-4 mesos fins que s'adjudica. Per tant, és l'heroi perfecte aquesta residència, és l'heroi mitològic perfecte perquè ha tingut totes les dificultats fins a arribar a aconseguir el seu objectiu. Però aquí estem avui i aquí tenim la residència feta i disposada per començar. Aquesta residència s'ha fet amb tot el cuidado, amb tota la reflexió que apuntava la regidora d'un nou model residencial i pensada, creada amb les lliçons apreses de la pandèmia en molts sentits. Li comentava al president, per exemple, que una de les determinacions que vam tenir molt clar des del primer moment és que havia de ser pública, havia de ser una fundació, titularitat 100% de l'Ajuntament, i que volíem que els òrgans de governança d'aquesta fundació participessin les famílies dels residents. No volem que amb un maló passi el que va passar a altres llocs, altres residències. Els familiars han d'estar permanentment informats de què es fa aquí dins, de quin és el tractament que reben els seus familiars i han de poder participar en com reben l'atenció que reben els seus familiars. I per això hem volgut que siguin els òrgans de governança. Però, com deia, avui és un dia molt satisfactori perquè després d'aquest heroi que ha passat per totes aquestes dificultats estem al dia de la inauguració i per això vull donar les gràcies. Avui tinc molta gent a la que donar les gràcies i no voldria deixar-me a ningú, però en primer lloc a la Generalitat de Catalunya, a la Diputació, per l'ajut econòmic i pel suport. Els equips polítics de la legislatura anterior, l'equip de govern anterior que va començar aquest projecte i l'equip polític actual que l'ha liderat i que l'ha portat a terme. Els equips tècnics, a secretaria, intervenció, serveis territorials, serveis socials, que també estan per aquí alguns d'ells, moltes gràcies per venir, per l'esforç, ha estat un esforç titànic, ens ha obligat a donar el millor de nosaltres mateixos, però la recompensa la teniu avui amb el lliurament d'aquest equipament al poble de Montmeló. Aquesta és la millor recompensa per un servidor públic. I a la direcció i al personal de la nostra residència que han hagut de patir doncs, els retrasos, les explicacions, l'espera, però que finalment avui estem aquí. Finalment, els veïns i veïnes, per la paciència que han tingut, al final aquestes obres han durat potser més del que havien de durar i això sempre genera molèsties. Doncs gràcies també a vosaltres. Però ara arriba el moment d'omplir de vida aquest edifici. I s'ha fet amb tota la cura perquè sigui la millor casa possible que tinguin els residents que li donin ús. Us ho posaré amb un exemple que no m'agradaria que fos... Bueno, ja m'entendreu. Segurament tots vosaltres, sense fer gaire esforç, podreu recordar com va ser la vostra primera habitació. L'habitació d'infant, com era la vostra casa, com era la vostra llar. I al llarg de la vida hem anat passant per moltes habitacions, als llocs on hem viscut. Difícilment cap de nosaltres pot imaginar com serà la seva última habitació. No ho sabem, com serà la nostra última habitació. A mi m'agradaria que la meva última habitació s'assemblés a les que hem aconseguit crear en aquesta residència pels seus residents. Que estiguin acondicionades, perfectament acondicionades, que rebin un tractament adequat. Tots hem de tenir una última habitació. A mi m'agradaria que la meva fos molt semblant a les que estem creant en aquest equipament. I per tant, doncs, donar les gràcies al poble de Montmeló i dir-vos que avui lliurem aquest equipament al poble. A partir d'avui, aquest equipament és de Montmeló, és de tot el poble. Quan tots els que estem aquí ja no hi siguem o no ocupem la responsabilitat que ocupem, l'equipament continuarà donant servei a Montmeló i aquesta és la major satisfacció que com a alcalde puc tenir. Per tant, gràcies a tots i a totes. I ara li vull donar la paraula a una alcaldessa excepcional que alhora és presidenta de la Diputació, l'alcaldessa de Sant Boi, presidenta de la Diputació, Lluïsa Moret. Endavant, Lluïsa. Bé, bon dia a tothom.
Molt honorable president de la Generalitat, il·lustríssim alcalde, tinent d'alcaldia i tot el resta d'autoritats, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, delegada del govern i sobretot doncs, amics i amigues, famílies, persones que estan aquí, que viuen aquí o que viuran aquí, equips tècnics i jo crec que bueno, doncs, veïns i veïnes de Bonmeló. No? Jo crec, com deia avui l'alcalde, en nom de la Diputació de Barcelona, el primer que vull fer és felicitar-vos, felicitar el municipi de Montmeló, felicitar a l'Ajuntament de Montmeló, perquè avui Montmeló, a partir d'avui, compta amb un servei residencial i de centre de dia de primer nivell. Hem tingut l'oportunitat amb la seva directora de visitar aquestes instal·lacions i reuneixen totes les condicions, com bé deia abans l'alcalde, ja no solament les condicions adequades per atendre correctament a les persones que viuran aquí, sinó, a més, estàndards de qualitat de, doncs, extraordinaris. Per tant, moltes felicitats. Perquè avui Montmeló estrena aquest recurs que té un objectiu fonamental, generar benestar i qualitat de vida. Benestar i qualitat de dia especialment adreçat a les persones grans, a les persones grans que ho necessitin, perquè estiguin ateses, perquè estiguin ben ateses. Jo crec que és l'objectiu fonamental, doncs, com bé deia abans l'alcalde. I a més, el que fem doncs, és inaugurar aquest espai, aquesta residència, que té com a objectiu, com deia abans també, acompanyar a un envelliment digne, acompanyar aquelles persones grans que ho necessitin de Bonmeló i de l'entorn perquè tinguin, doncs, això, en una etapa del final de vida, doncs, un envelliment ben cuidat i, sobretot, ben cuidat amb dignitat. Mireu, aquest projecte, a més de ser el que és, una residència, un centre de dia de primer nivell que dona resposta a les necessitats assistencials dels veïns i les veïnes o d'una part dels veïns i les veïnes de Bonmeló i dels entorns, és un símbol i un exemple, alcalde, i ho vull dir. Un símbol i un exemple del que significa bon govern, del que significa com els poders públics prenen decisions valentes, i ja has explicat totes les dificultats doncs, que heu hagut de patir, però decisions valentes per un element per aconseguir un element fonamental, i és garantir drets. Avui el que fem aquí és garantir el dret a la cura. El dret de molts ciutadans i moltes ciutadanes és un nou dret de ciutadania, que és el dret a la cura. I a més, per garantir un dret necessitem tenir sistemes de serveis públics de qualitat. És l'única manera de garantir drets. Per tant, avui tenim un sistema, un servei públic que formarà part del sistema residencial del país, doncs, que el que ve és justament a generar dignitat, com deia abans, i a garantir que l'atenció de les persones grans de Montmeló i dels seus entorns sigui la més adequada possible, perquè reuneix, com deia abans l'alcalde, doncs totes les millores que també vam aprendre i els aprenentatges que vam aprendre de la pandèmia, és a dir, unitats de convivència que es reprodueixen doncs, bueno, a l'estat familiar, l'estat com es pot viure en un entorn familiar, en un entorn de seguretat vital. A més, la diferenciació per si cal fer aïllaments, esperem que no torni a passar cap pandèmia, però si cal fer aïllaments necessaris de les residències, de les quatre unitats de convivència, del centre de dia, també un equipament que reuneix doncs, els requeriments innovadors del tema de l'eficiència energètica, no? Que és molt important, un equipament que serà 100% autònom energèticament, i això també s'ha de dir. És una aposta pública, no? És una aposta de valor públic. Per tant, com deia abans, avui inaugurem un exemple claríssim d'una administració local conscient de les necessitats del seu poble que es posa a decidir a actuar per aconseguir valor públic i utilitat pública en el seu territori. I finalment, un dels elements que també ha destacat l'alcalde, per fer-ho necessita aliats. Jo crec que és un exemple d'aliances necessàries i de buscar recursos allà on toca. Aquí hi ha més d'un milió i mig de Next Generation, aquests fons europeus que des del govern d'Espanya es va treballar intensament perquè ajudessin a la recuperació dels diferents municipis creant, com deia abans, valor públic, creant serveis de qualitat. Però a més, aliances interinstitucionals de primer nivell a l'Ajuntament i, en aquest cas, la Generalitat i la Diputació de Barcelona. Aquestes aliances que són les úniques i les més necessàries per generar, com deia abans, recursos i sistemes de serveis
de qualitat, que és el que necessiten els nostres ciutadans i ciutadanes, que és el que necessiten els nostres veïns i veïnes. I finalment, alcalde, doncs, com et deia abans, moltes felicitats, perquè aquí avui el que fas és generar esperança i dignitat. Esperança i dignitat per als veïns i les veïnes de Montmeló i especialment per als veïns i les veïnes més grans que necessiten, doncs, això, estar ben cuidats i sobretot que els seus, que les seves administracions, que els seus poders públics, doncs, ho facin possible. Moltes gràcies, moltes felicitats i bon servei. Perdoneu, perquè m'he deixat una cosa molt important i és que em tocava a mi presentar, i és un orgull fer-ho, el president, el molt honorable president de la Generalitat, Salvador Illa. Molt bon dia, alcalde, presidenta de la Diputació, regidora, exalcaldes de municipis veïns, secretari general del Departament, delegada del Govern, veïnes i veïns de Montmeló, fa goig veure aquesta sala tan plena de montmelonins i montmelonines, no? I és, demostra la importància que té per Montmeló, per la teva població, alcalde, posar en marxa aquest equipament. I justament el primer que vull fer també és felicitar-vos per aquesta feina, no? Montmeló sempre ha tingut, ho conec bé perquè, com sabeu, soc veí de la comarca i, en fi, conec com ha anat evolucionant Montmeló. Montmeló sempre ha tingut empenta i idees clares. És un municipi que ha tingut sempre una visió molt clara de cap on ha d'anar. Quan heu expandit urbanísticament el municipi, quan heu apostat per tenir equipaments referents a Catalunya, al circuit, no? Quan heu també sabut treballar per tenir al costat del circuit, doncs, un espais per generar prosperitat, per acollir empreses que generen prosperitat al conjunt de municipis, empreses importants, no només per la comarca, sinó pel conjunt del país. No? He tingut, per tant, una visió de com cap on s'ha d'anar. Heu tingut la constància i la perseverança, aquest mateix equipament, com tu has explicat, el Cauden és un exemple, constància i perseverança per poder-ho assolir. La fita que em ve al cap més rellevant és el soterrament de les vies, que tant treballat va ser per part vostra i que no és senzill i que requereix de tanta, diguem, de tenacitat i també de tanta vivitat per poder encarregar totes les coses, no? I heu tingut estabilitat en el municipi, per poder tenir un rumb que vagi més enllà dels 4 anys que dura una legislatura, que moltes vegades la gent es pensa que són molts anys i són molt curts per poder fer coses rellevants, no? Visió, cap, saber cap on vas, tenacitat per poder-ho assumir. Veig l'alcalde, no havia vist Roman Ruiz, veig l'alcalde Toni Guiu, no? Tenacitat per poder-ho assumir i estabilitat política per poder arribar on s'ha d'arribar, no? Per tant, moltes felicitats, no? Avui poseu en marxa aquest equipament, una residència, un centre de dia. Jo recordo perfectament quan vau inaugurar la residència de Can Dotres, crec que va ser el 2002, i era en aquell moment com a alcalde de la Roca, en 22 anys, quantes coses han passat. Però heu tingut la visió de, bueno, hi havia un equipament, hem vist tots la necessitat d'adaptar aquests equipaments després de l'experiència tan, diguem-ne, intensa i a vegades doncs, dramàtica de la pandèmia, no? Heu tingut la capacitat d'innovar-ho, de portar-ho més enllà i de dir, bueno, doncs, hem donat un primer pas al 2002, 20 anys després, 22 anys després, hem d'actualitzar-ho, hem d'engrandir-ho, no? I heu fet un equipament, com deia la presidenta de la Diputació, de primer nivell, que està a les estandes, que incorpora tots els aprenentatges que hem tingut tots durant la pandèmia, sectoritzeu, feu unitats de vida, unes instal·lacions que reuneixen tots els requisits de comoditat, de confortabilitat, d'atenció a la gent gran, no? I aquest equipament, a banda de tot això, és important perquè és també una mostra de respecte. Crec que també ho ha dit la presidenta de la Diputació, respecte a la gent gran, a unes persones que han fet el curs de la seva vida, que estan a les etapes finals, que han donat tot perquè la societat vagi endavant i que requereixen i mereixen una atenció de la comunitat, en aquest cas de l'Ajuntament de Montmeló. Per tant, un senyal de respecte cap a la gent gran. I llavors, també aquest equipament és rellevant perquè no és exclusiu, però les coses ben fetes, quasi bé totes, els hi passa, en fi, reuneixen aquesta característica, és un exemple de col·laboració. És una iniciativa municipal, és l'Ajuntament el que diu,
toca millorar l'equipament que hi havia i es preocupa i té la iniciativa de buscar els terrenys, de buscar el finançament, però aconsegueix reunir la col·laboració de la Diputació de Barcelona, sempre la Diputació de Barcelona per les coses bones que passen al territori. Felicitats, presidenta, sempre al costat dels ajuntaments, sempre ajudant els ajuntaments. Fons europeus, a vegades a Europa ens sembla que queda lluny i ho veiem, doncs serveix per això, per fer equipaments com aquest d'aquí. L'alcalde m'ho deia, va arribar, si no arriba a ser l'empenta del millor i escaig, millor 800.000 euros dels fons europeus, no haguéssim tingut prou finançament per tirar endavant aquest equipament. Per tant, fons europeus que no neixen del CEO, que s'han d'aprovar en un Parlament. Hi ha d'haver-hi diputats amb sensibilitat, diguem-ne, deixeu-m'ho dir així, progressista, per poder fer que hi hagin diners perquè vagin això, aquests equipaments com aquest d'aquí. No? Per tant, Ajuntament, que té iniciativa, Diputació de Barcelona, fons europeus i també la Generalitat de Catalunya, que ens hi hem ajudat, ens hi hem sumat a concertar places i a empènyer perquè es pugui fer. No? I que intensificarem aquest ajunt. Jo sé que no vull mirar enrere ni vull que s'interpreti amb les paraules com un senyal de crítica a ningú, ni molt menys. Sí que dic, ho he dit diverses vegades i ho vull tornar a reiterar aquí, hi ha espai de millora, molt espai de millora en la col·laboració amb el món municipal, amb els ajuntaments. Crec que és un eix de treball que pot fer-nos les coses molt més, pot fer les coses molt millor pels ciutadans de Catalunya i podem treballar molt més amb el món municipal, molt més a prop, compartint moltes més coses i en particular en tot l'àmbit de serveis socials, de drets socials, és un àmbit en què podem millorar molt la relació. Per tant, alcalde, presidenta de la Diputació, així ho farem. No? Vull també aprofitar, avui que posem en marxa aquest equipament, per reiterar el compromís del Govern de Catalunya amb tot l'aspecte de cures, en tota la relació, el tracte a la gent gran. No? Vam prendre una primera decisió, molt demandada, que era la creació d'una direcció general de la gent gran. Ho vam anunciar fa un parell o tres de setmanes. Estem ja a punt d'anomenar la persona que se n'encarrega. Tindrà una visió, diguem-ne, s'encarregarà a dins de tot el govern de garantir que hi ha un tracte, una visió pensada per una franja de la població cada vegada més nombrosa i que requereix, insisteixo, tot el nostre respecte i tota la nostra atenció. No? I el que vull dir avui també és que, fruit també del que hem après a la pandèmia, què vam veure a la pandèmia? Doncs vam veure que els equipaments han d'estar pensats per poder-se sectoritzar quan convingui, i vam veure també que en aquells territoris on la sanitat, l'atenció sanitària estava integrada amb l'atenció social, les coses funcionaven més bé. I en aquells territoris on es anava per separat, cadascú pel seu compte, servei sanitari per un costat, serveis socials per un altre, les coses es feien més difícils i els resultats eren pitjors. No? I per això el proper Consell Executiu de dimarts que ve doncs, aprovarem el projecte de llei de l'Agència d'Atenció Integrada Social i Sanitària de Catalunya. És un projecte de llei que va quedar interromput per la convocatòria anticipada d'eleccions i tal com estava, que havia estat treballat també per diferents grups, tal com estava l'aprovarem el Consell Executiu de dimarts vinent i el remetrem al Parlament perquè pugui ser aprovat el més aviat possible i doni cobertura i generi una estructura de treball, una agència, insisteixo, d'atenció integrada social i sanitària que permeti treballar conjuntament els serveis sanitaris dels serveis socials. Especialment a la gent gran, això es veu d'una forma molt òbvia. I, per tant, podria també fer aquest anunci. No? I, finalment, dos comentaris finals. No? Nosaltres, si haguéssim de triar o d'escollir dues paraules, només dues paraules per definir el nostre projecte polític, que crec que és, en aquest aspecte que diré ara, compartit per molts ciutadans i ciutadanes, en triaríem dues. És una prosperitat compartida. Nosaltres volem generar prosperitat i que sigui compartida. Si no es genera prosperitat, no hi ha recursos per poder fer equipaments com aquest d'aquí, que requereixen doncs, d'uns recursos, d'una capacitat de poder-ho fer. No? I no n'hi ha prou en generar prosperitat, sinó que aquesta prosperitat hem de garantir que no només beneficia a uns quants, sinó que arriba al conjunt de la població. No? Bueno, aquestes coses, aquests conceptes abstractes, es veuen en llocs com aquí, com un Mabó, no? Que genera prosperitat, hi ha empreses, hi ha capacitat econòmica, el municipi va endavant, esteu oberts a que aquestes empreses puguin ampliar-se, puguin donar més feina a la població. Estem, per cert, en un moment econòmic bo. No podem ser eufòrics ni cofoismes, però tampoc hem de deixar de mirar les coses com són.
estem creixent un 3% a Catalunya, diu la Cambra de Comerç, a Espanya un 2,9%, molt més que els veïns nostres, més fins i tot que els Estats Units. Per tant, té un moment econòmic bo. Aprofitem la generació d'aquesta prosperitat, però fem també que aquesta prosperitat, que al final acaba revertint doncs, en recursos per l'Ajuntament, per les administracions públiques, doncs, serveixi per arribar a tothom fent equipaments com aquest, que permeten a tothom doncs, que ho necessita venir aquí i gaudir-ne. No? I l'últim comentari que vull fer és un reconeixement i un agraïment i una felicitació a l'equip, a la directora que ens ensenyava l'equipament i a totes les persones que treballeu en, tenint cura de la gent gran. No? Perquè al final les parets, els edificis, les habitacions, el que hem vist està molt bé, però qui hi posa aquell plus, aquella més a més que et fa sentir en un lloc com aquest, com a casa teva, són les persones que tenen a la gent gran, a la directora i tot el seu equip, així que moltes felicitats i moltes gràcies per la vostra feina. Enhorabona a tots els montmagonins i les montmagonines i bon dia a tothom. Gràcies.